Hòstia, amb aquesta calor farem el que podrem. Fa unes setmanes, o potser ja fa uns mesos quan pengi aquest vídeo, vaig pujar a l'Aneto, el cim més alt dels Pirineus, a 3.404 metres d'altitud sobre el nivell del mar. La setmana abans estava preocupadíssim perquè mai havia estat tan amunt, exceptuant els avions, i no sabia com reaccionaria el meu cos ni si tindria allò que potser us sona, que es diu mal d'alçada. El mal d'alçada és un grup o un conjunt de símptomes que poden aparèixer quan exposes tot el teu cos a alçades a les que no està acostumat. I cuidado, ull! Alerta! Perquè la cosa es pot posar seriosa. Veiem un més detall. Aquests símptomes poden anar des de mal de cap o cefalees, cansament o alteracions del son a partir dels 1.500 o 2.000 metres d'alçada, fins a problemes de memòria, desorientació o fins i tot pèrdua de consciència a partir dels 5.500 metres d'altitud. Casualment, tot això té una explicació biològica i avui aquí parlarem de les parts que afecten el sistema nerviós. En general, tots aquests símptomes comencen perquè en aquestes alçades hi ha una concentració més baixa d'oxigen a l'aire. Això fa que cada vegada que agafem aire, la disponibilitat d'oxigen serà inferior a la que tenim a alçades a les que estem habituats. Aquesta concentració d'oxigen més baixa fa que a les nostres cèl·lules també els arribi menys oxigen, un procés que anomenem hipòxia. Hipo, de poc, i oxi, d'oxigen. A més, a aquestes alçades la pressió atmosfèrica és més baixa de la que estem habituades i això pot afectar tot el nostre cos, inclús el funcionament del nostre cervell. Aquesta falta d'oxigen, com he dit abans, fa que les nostres cèl·lules, com per exemple les neurones del sistema nerviós i del nostre cervell, tinguin menys energia per funcionar correctament. Llavors el que passa és que el cervell es posa una mica en mode estalvi d'energia. Només coses essencials. I no només té alterat el cervell, sinó que hi ha estudis que demostren que el sistema de defensa del sistema nerviós, la barrera hematoencefàlica, també pot quedar alterada a aquestes alçades. Si has pujat alguna muntanya a més de 1.500 metres, has notat algun d'aquests efectes? Deixa'm als comentaris.